El tema que tracta la pel·lícula I tu quién eres, fonamentalment és d'una persona que va perdent parts de les seves capacitats, que té adquirides al llarg de la seva vida i que en un moment determinat, en aquest cas en el moment de la vellesa, les va perdent. Aquestes capacitats realment estan englobades dins del context del que en medicina anomenem les demències, de les quals la demència més coneguda i la més freqüent és la malaltia d'Alzheimer, que això ja és molt més conegut per tots. La representació de la malaltia en la pel·lícula, cal dir sempre que aquesta és una pel·lícula amb un format comercial, no és un format per anar a explicar la malaltia, ni les causes ni les conseqüències pròpiament, sinó una visualització del que passa en el context d'una història concreta, una història novel·lada, una història que es reflexa en un guió. Jo diria que és una pel·lícula que reflexa potser més bé la part de tot el que és l'evolució d'un cuidador, que en aquest cas és representat per la neta, i que en canvi reflexa aspectes de la malaltia, en aquest cas reflexat amb l'avi d'aquesta neta. I llavors, en aquest context, hem d'incloure també nosaltres que l'evolució de la malaltia d'Alzheimer és una evolució de promig, que són uns 7-10 anys, des del moment del seu diagnòstic. Tant és una malaltia realment d'evolució molt progressiva, com per exemple la malaltia d'Alzheimer. Tant són moltes etapes a intentar concentrar en un aspecte novel·lat. Però sí que em sembla que és molt important, en aquest cas aquí, com va dibuixant tot el que és la figura de la cuidadora. I ho dic en femení perquè la major part de cuidadors de malalts d'Alzheimer són dones, siguin les mullers, siguin les filles, siguin les joves, siguin, en aquest cas, la neta. Llavors sí que podríem dir que toca aspectes de la malaltia, per exemple, aspectes com trastorns de l'orientació, trastorns de la dificultat en el reconeixement de la cara. Hi ha un moment de la pel·lícula que ell es posa davant d'un mirall i no sap que és ell que s'està reflexant la seva imatge, per tant no reconeix la seva imatge, i la paradoxa màxima d'aquest no reconeixement és al final de la pel·lícula, i el títol de la pel·lícula que es diu «I tu quién eres?», que això li pregunta a la seva neta al final de la pel·lícula. Vol dir que ja no reconeix tampoc a la persona. Això, clar, concentrat en el que és l'evolució de la pel·lícula i que, a més, això, segons la pel·lícula, passa en un mes d'estiu, la malaltia no evoluciona en un mes. Però jo diria que sí que determinats aspectes sí que són ben avaluats, però l'aspecte familiar del cuidador jo penso que potser és el més rellevant.